Un partido para coger sensaciones, un poquito lo que te comenté en la crónica. Y al fin y al cabo estamos los torneos y las pretemporadas para eso, para jugar, rodar, dar minutos, competir y coger ese aire competitivo que al fin y al cabo pues se ha demostrado un partido que hemos ido a remolque todo el partido con el 1-0 a favor de Martinenc, 1-1, 2-1, 2-2, al final nos hemos llevado a tanda de penaltis que sabemos que es una lotería y es lo que hay. Coger ese carácter competitivo y al fin y al cabo se ha demostrado con esas remolques y esas remontadas a corto plazo tanto en la primera parte como en la segunda parte, ya sean por media de penalti como se ha avanzado Martinenc, pero al fin y al cabo ya te digo, como son buenas sensaciones a nivel competitivo, cosas a mejorar evidentemente como todos los colectivos en esta fase de pretemporada, però per això estamos trabajando. Partits de pretemporada, és el tercer que juguem i físicament encara ens falta millorar també moltes coses, és un equip molt nou i també s'ha de cohesionar una mica tot, però bueno, la veritat que el més important de tot és que hem guanyat i sempre és bonic poder passar una final d'un torneig. He tingut la sort també de ficar els 2 gols i això, aviam, jo personalment noto que em falta, porto una setmana entrenant, noto que físicament encara em falta, però bueno, sí que surto contenta, lògicament, de poder haver ajudat l'equip a guanyar. És un equip que té intenció de pujar nacional, és un projecte que il·lusiona, un projecte que van començar des de baix i mica en mica van pujant de categoria. Sembla que el que és el club aposta pel futbol femení i, bueno, més que res, jo el que vull és, pel que em queda de futbol, és disfrutar i gaudir i poder seguir disfrutant. Pràcticament, personalment, és el que busco ara mateix. Considero que hem sigut superiors i en 2 accions puntuals del partit ens han marcat 2 gols. No, creiem que tindríem que haver passat nosaltres, però bueno, els penals ja és la sort i hem fet bastants. Són bastant semblants i a més físicament estem bé els 2 equips i al final sempre arribem frescos per apretar i ser tan elèctrics, com dius tu. Jo crec que és un dels millors partits de la pretemporada que hem fet, però perdonem massa a dalt. I després 2 accions que tenen elles ens la fiquen, nosaltres perdonem massa. Estem treballant fa 3 setmanes, l'equip és pràcticament nou i és normal que n'hi hagi errors. El gol ve d'un error nostre, un passe interior que no s'ha de fer i ens fan l'0-1. Bé, continuem treballant, hem demostrat que tenim caràcter i tenim molta pegada a dalt. El que passa que tenim de treballar i continuar així. Jo penso que hem sigut superiors, que el resultat era inclús injust amb el gol d'elles, però el futbol és així, no? I molt bé, content, més minuts, més treball i res, continuem. Sabem que el Cornellà té un equip per lluitar per tot i nosaltres també, o sigui, serà un partit jo crec que molt bonic i molt disputat, això espero. Lo más importante es ayudar al equipo y mi trabajo es meter goles y bueno, he empezado un poco mal con el penalti fallado y hasta que no ha conseguido entrar la pelota no hemos parado, trabajo del equipo y bueno, victoria que nos llevamos y a ver mañana. Es un partido un poco más especial por eso, porque el año pasado estuve jugando allí, pero bueno, al final 11 contra 11 da igual el color y a intentar eso, llevarnos el trofeo para casa. Realmente es un partido de pretemporada, es un partido como si fuera un entreno más, rodar, conseguir que el equipo se adapte y eso es. Más, ojalá nos hubiera gustado llegar a la final, no ha sido posible, pero bueno, nos quedamos con las buenas sensaciones de esto y bueno, poquito más. Mañana el tercer y cuarto puesto, intentar pelearlo igual, plantearlo igual y a intentar sacar el partido mañana. Está claro, o sea, realmente nos sirve para ir ajustando las tuercas, ir ajustando los volúmenes y nos sirve como un partido de entreno. Y la verdad que muy contento, muy satisfecho con el trabajo de mi equipo, así que nada, contentos para casa a pesar de que el resultado ha sido no el esperado, pero bueno, como te digo, contentos. Bueno, creo que el equipo ha encajado muy bien, a pesar de haber muchas nuevas. Creo que estamos completamente adaptadas, a pesar de llevar 2 partidos solo, y adelante.